Davant el cas d'aquests tres cooperants catalans, com en qualsevol altre cas similar, Amnistia Internacional, que demana sempre és la llibertat immediata i incondicional d'aquestes persones, sempre, per suposat, respectant la seva integritat física i, com deia, doncs, que sigui d'una manera immediata i incondicional. No s'acceptaria, en el cas d'un segrest, de qualsevol tipus de desaparició, la negociació, perquè un segrest, una retenció, vulnera llibertats individuals fonamentals, vulnera la Declaració Universal dels Drets Humans, la llibertat de moviment, la integritat física, i això no entra dins de cap negociació possible. Els drets humans no són negociables. Des d'Amnistia Internacional no tenim una posició clara i marcada en aquest cas, perquè estem, com tothom, a l'espera de tenir més informació. No sabem ben bé els detalls de la situació, encara no hi ha cap grup que hagi reivindicat res, i opinar o donar unes directrius molt clares i molt exactes d'un tema que no tenim els detalls i la informació suficient, doncs, per la nostra organització és encara una mica d'hora. Tot i així, com deia, el que és obvi i necessari és que aquestes persones tornin a la seva situació inicial, tornin a casa amb llibertat i amb integritat física. Parlant de les possibles justificacions d'una acció com aquesta, evidentment, des de la nostra organització no s'accepta cap tipus de justificació ni de legitimació a les accions violentes que atempten contra les llibertats individuals, contra la integritat física de les persones. No tenen cap tipus de justificació política o moral que les avalin i que donin, doncs, aquest suport ideològic. Els drets humans, de la mateixa manera que no són negociables, la violació dels drets humans no és justificable en cap cas.